Avui us parlarem d'un llibre escrit per l'autor Fred Ullman, que es va fer famós gràcies a aquest llibre, ja que parla de la seva experiència a l'època nazi d'Alemanya. L'autor ens conta com un xiquet que es diu Hans, que va a l'escola més famosa de Gutenberg, coneix un xiquet que es diu Conrad. L'autor ens conta els problemes i els intercanvis d'idees que succeeix en l'amistat dels protagonistes. A mi el llibre personalment m'ha agradat molt, ja que tracta uns temes com el nazisme o l'amistat que crec que són importants. El lector ha d'estar preparat per a un llenguatge culte però fàcil d'entendre i li recomano el llibre a persones que els agrada llegir històries amb moltes descripcions, ja que aquestes predominen. A mi el llibre m'ha agradat, però el lector ha d'estar preparat per a llegir sobre temes que poden causar sentiments de rebuig com és el nazisme. I li recomanaria aquest llibre a persones que li agraden llegir sobre els temes dels nazis.